Jo me vull quedar en coses bones, també, que mos ha deixat aquesta setmana. Si sou tuitaires, si trasqueu per Twitter, és impossible que no hagueu vist el vídeo del qual ara vos posarem l'àudio. És d'Ana Francisca González, periodista de televisió espanyola a La Palma. 6 de matí ens vos aixequeu i poseu informatius de televisió espanyola. A les 7 des de matí, aquella dona surt a les fosques cada matí explicant com està el volcà de La Palma. La varen tenir en el circuit tancat de televisió espanyola a Catalunya. Ana Francisca va entrar així en el programa de la Gemma Nierga. ¿Qué tal? Buen día, Gemma. Pues a esta hora la colada de lava que envolta esa montaña de la Llacuna pues no ha arribat a la mar, està a uns 150 metres. Un aplaudiment per Ana Francisca González, que en el final demostra que amb voluntat no és tan difícil, cony. Se'n va anar a estudiar a Catalunya, va aprendre català i quan ha d'entrar per televisió espanyola a Catalunya, què fa aquesta dona? En normalitat, xerra l'idioma, per favor, obriu la vostra ment. I en contraposició a Ana Francisca, ne podríem enriure un pot d'ell si no fos per les barrabassades que diu, que són lamentables. Però en Jorge Campos, de Vox, diumenge va dir això. La gente que quiera respetar nuestras costumbres, nuestras tradiciones, en nuestro sistema democrático de derechos, no hay ningún problema. Pero esta inmigración ilegal que nos está azotando hay que pararla ya. Gente que quiera respetar nuestras costumbres y tradiciones. Un senyor que és diputat del Parlament de les Illes Balears, que va crear una fundació que se diu Círculo Balear i que no li han sentit xerrar en sa vida una paraula de la llengua pròpia d'aquesta terra i que ve a dir que els immigrants que vulguin respectar les tradicions d'aquesta terra fa riallet si no fos perquè és lamentable el que fa de voler generar odi en gent que se juga la vida per pura desesperació, perquè sí, se juguen la vida per pura desesperació.